Yolanda Pastor, alcaldessa d'Oliva, moltes gràcies per rebre'ns així en el seu despatx. Un plaer compartir amb vosaltres este ratet. Ja s'ha acostumat a este espai? Bueno, pues costa un poquet, encara que jo estava acostumbrada, no?, a entrar així perquè porte temps a l'Ajuntament i en els alcaldes i alcaldesses que han hagut, pues, bueno, sempre he tingut bona sintonia i he entrat moltes voltes, però sí, quan uno diu este és el teu despatx, este és el seu trosset, però he de reconèixer que este despatx és un poc de tots, no? I sóc de les que toca la porta per entrar, perquè sempre hi ha algú, no? I això jo crec que és bo per a la gestió municipal. Què queda de la mare que es va apuntar a l'AMPA del col·le del seu fill, que després acaba ser presidenta de l'AMPA i que ha acabat, passats els anys, sent alcaldessa d'Oliva? Jo crec que queda el mateix. Jo crec que la meva manera de ser i la meva manera de fer les coses no poden canviar. Jo crec que si canviaren no seria Yolanda Pastor ni aquella mare que va començar en que les escoles funcionaren, no? I quan el meu xiquet anava a agarrar de la mà per primera vegada a l'escola. Jo no puc canviar. Soc així i jo crec que queda el mateix que fa quasi 20 anys vaig portar el meu fill a escola per primera vegada i vaig començar a lluitar, no?, per el poble d'Oliva, sobretot en el tema educatiu. Per tant, jo crec que soc la mateixa. És veritat que el temps que estàs en la gent del poble, no?, és més curt, i això sí que ho trobo a faltar, no? Trobo a faltar les xerrades de carrer, l'estar en una cafeteria i poder parlar millor en una persona major o en un jove. Això és el que trobo a faltar, però de la resta sóc la mateixa que fa 20 anys. Ara que és la màxima responsable, les coses són molt diferents a com les havia imaginat? Pues de moment tinc la sort de comptar en un grup, sobretot els regidors i regidores que m'acompanyen, i també els regidors i regidores que han quedat a l'oposició. Jo crec que no, que som els mateixos i la meva idea és seguir treballant, treballar en companyia de tots, perquè jo crec que el secret, així estàs de pas. Jo crec que l'alcaldia és una parceleta de poder que a ningú li té que pujar al cap, perquè avui estàs així, demà pots estar fora. Jo crec que la suma de tots serà l'èxit, no?, d'esta legislatura. Com ha començat este 2024, Yolanda Pastor? Pues el que deixem ha sigut dur, de molta responsabilitat i de molt de treball, perquè volem iniciar el 2024 posant les coses totes en línia, no? Totes adreçades per poder continuar un any de gestió completa. Per tant, comencem cansats, però il·lusionats, perquè al final, quan tu no entra i es fa la seva fulla de ruta, què és el que vol fer, ho hem aconseguit. I això, pese a tot l'esforç que porta quan arribes a un càrrec com este, no?, i sobretot la força que tenim a l'hora de gestionar el nostre municipi, jo crec que les coses han anat bé, s'han vist els resultats esperats i comencem amb molta gana i en una fulla de ruta i una planificació molt marcada, perquè el temps va molt a pressa, la nostra ciutat té molts problemes i hem posat rumb a lo que és la gestió, als problemes que té el poble, i comencem a tope i, sobretot, el més important per a mi, en aquest cas, molt ordenats. Ja han aprovat els pressupostos del 2024. Són els que li agraden o els que han pogut? Bueno, pues jo crec que són uns pressupostos. El primer és saber quines necessitats té el poble, posar, sobretot, perquè els diners són d'un esforç que ve de la ciutadania, pagant impostos, i nosaltres el que he de dir és que no hem pujat impostos, hem fet un pressupost basat en les necessitats que té el nostre poble, com són inversions, com és manteniment, les voreres del poble estan desfetes, i és un pressupost que donarà eixida i una línia a les necessitats reals que té el poble. I a partir d'ahir, quan es liquida el pressupost del 23, aquests diners seran en inversió per a millorar el nostre poble. Però crec que sobretot és un pressupost que ha entrat en temps i en forma, perquè de l'any 2004 no passava, és a dir, l'Ajuntament de l'any 2004 no tenia un pressupost com cal, que és a principi d'any, així no marca la llei, sempre han hagut pressupostos prorrogats, que quan venien a aprovar el pressupost l'any ja havia passat, i ara nosaltres sabem que tenim aquests diners en aquestes partides i és el que ens va fer funcionar, però de manera real. Per tant, hem posat rumb a l'economia local, sabem les prioritats i necessitats que té el nostre poble en quant a inversions i serveis bàsics per tal de cobrir-los, i el més important, el tema de les associacions locals, que cobraran abans. No té sentit que les associacions de tots els àmbits de la nostra localitat, festives, culturals, de qualsevol tema, cobren passat l'any. Això és dur, perquè les associacions al final són el motor econòmic de la nostra ciutat. L'agenda festiva i cultural és molt gran, que des d'ací he d'agrair-los tot l'esforç que fan i que en col·laboració amb l'Ajuntament sempre estan actius i cobraran conforme cal, és a dir, a un any passat no té sentit
que encara estiguen firmant convenis. Per tant, el tindre pressupost aprovat també dona que les associacions es puguen firmar els convenis ara en un mes o dos i que puguen anar cobrant durant tot l'any quan fan l'exercici. Per tant, contents, perquè a més el pressupost també acompanya la mesa de negociació de personal, en una plantilla de personal que tots els sindicats ens han recolzat. També estem contents, perquè jo crec que al final això aposten perquè, bueno, confien, no? Per almenys és un mode de confiança a la nostra gestió que comença ara i que tots els treballadors estiguen al teu costat també és important. És important perquè es veuen un canvi. Hem tirat avant molts expedients de recursos humans d'hores que es devien de fa més de 2 anys. Els treballadors quan fan hores, perquè així ho diu el regidor o l'alcaldia en aquest cas, tenen que cobrar i entonces estem en això. Mirant tots els departaments, posant-los al dia perquè n'hi havia molta rèmora i a partir d'ahir rumb, estabilitat i a tope de cara al 2024. No sé quina és la qüestió més important que té ara mateix entre mans Oliva. Si haguera de destacar un tema per a demanar-li a este 24, quin posaria per damunt de tot? Pues, acabar tots els projectes que estan en un caixó. És a dir, jo quan vaig entrar vam estar fent l'urgent, l'urgent eren les obres inacabades, la gent del poble sap que la Via Ronda, el passeig Gregori Mayans, el centre olivense que vam adjudicar en un negoci també que ja està executant-se, una obra parada de l'any 2010. Vull dir, jo crec que això és important i per a nosaltres el més important és, nosaltres ens presentem en una fulla de ruta i la fulla de ruta és què és el que necessita el nostre poble. Importantíssim per a nosaltres i que ara ja tenim, estem mantenint ja reunions a la Diputació i en la Conselleria, en la Teatre Olímpia. És una necessitat que hem de treballar moltíssim per a que el Teatre Olímpia torni a obrir les seues portes. Importantíssim. La connexió Oliva Piles per la platja. Esta setmana, el dia 16, anem a la Diputació. Importantíssim. Ahí n'hi ha menys d'un quilòmetre i no podem estar connectats. Totes les platges estan connectades i quan arribes a Piles s'ha acabat. Queda Oliva. Anys i anys i anys. Importantíssim. Acabar les urbanitzacions. Moltes urbanitzacions estan en el juzgat. Hem de complir sentències. Que això ve, deixa motxilla que nosaltres arrepleguem, però sabem on anàvem. Nosaltres sabíem on anàvem, sabem els problemes que té Oliva. I ens van presentar per a solucionar els problemes que durant tants anys han estat enquistats. I ens van presentar en aquesta bandera. La gent va entendre el per què ens presentàvem i ahí estem. Totes les urbanitzacions que estan a Canyaes 1, per exemple, a l'entrada de la platja, que la gent del poble la coneix, hi ha una sentència que és nula de ple dret. En el seu dia no es va aprovar ni el pla parcial. És a dir, hem de complir la sentència i la gent que viu allí no té cobertura legal des del seu ajuntament. És que el seu ajuntament ho ha fet mal i les persones no poden donar-los ni llicències per a fer-se a casa. Estem ahí. Estem complint i legalitzant, així no ho dic, les urbanitzacions que estan mal executades. I això és important per a nosaltres. I són, per exemple, per reprendre sobre el tema de les urbanitzacions, té una solució que es puga veure en un curt termini o anem a entrar en temes judicials i és un problema que continuarà enquistat? Sí, hi ha dos coses, és a dir, n'hi ha gestió que es veu en seguida, que té una foto molt ràpida, però n'hi ha gestions que estan enquistades en el temps que s'han de resoldre i no serà una legislatura, però hem de mantenir-ho, perquè al final això són els problemes que té Oliva, perquè Oliva té molts problemes que es veuen, però n'hi té molts més que no es veuen, com són aquestes urbanitzacions. I encara que això no tinga fotos i tinga un desgast polític, no ens importa. Això és el que s'ha de solucionar. Per a nosaltres és igual d'important una cosa que l'altra, per tant l'equip està treballant en aquestes coses urgents i aquestes coses que la ciutadania ens demana perquè qualsevol persona que tinga la seva casa o el seu terreny per a poder-se fer una casa i que vagis a l'Ajuntament i digui no, vostè no pot obrar, no, vostè no pot pintar, no, vostè no pot... Això no pot ser. L'administració ha de ser àgil i les urbanitzacions han d'estar acabades i que tinguin tota la cobertura legal que corresponga. Per reprendre alguns dels projectes al que ja ha fet menció, per exemple, la connexió Piles-Oliva per la platja, què és el que proposa l'Ajuntament i quina és la realitat ara mateix? Què és el que espera d'aquesta reunió en Diputació del dia 16? Pues al final tot són... La Diputació sap que aquesta carretera s'ha de fer, és menys d'un quilòmetre, ahir hi ha que fer un pont que ha d'anar a càrrec de la Diputació econòmicament i al final hi ha que fer el projecte, buscar fons, expropiació i execució. No hi ha més, però hem de posar-nos a treballar. Perquè si dius, és que fa falta i és que fa falta, però no el poses a treballar, doncs difícilment vindrà la connexió.
Per tant, nosaltres quan vam entrar vam veure tots aquests projectes que quedaven per fer de fa molt de temps, i el que estem fent és això, agarrar la carpeta, tocar la porta i solucionar problemes. Però ara mateix Diputació ja ha fet un pla d'inversions i ja també en els 6 mesos de legislatura que han hagut intencions i s'han parlat, imagina, d'aquests projectes. Quina és la impressió que té ara mateix Yolanda Pastor respecte a aquest tema? Pues molt bona. Jo crec que la Diputació està oberta a que nosaltres anem. De fet, ja és clar, quan es conformen els governs a un final d'any d'exercici econòmic, és molt difícil anar a dir necessite això. És com nosaltres, no? Seran les economies en més zeros, però al final uno quan entra té que mirar què és el que hi ha, què és el que queda i com podem invertir. La Diputació ha estat com nosaltres fa pocs mesos que s'ha constituït com a tal en la nova legislatura i ara hem d'anar a exigir-los el que realment ens fa falta. I Yolanda Pastor i el seu grup en això ho tenim clar. Tenim clar que són necessitats i que els organismes estan per a solventar problemes. I portarem el finançament, que ningú tinga dubte en fer la connexió Oliva-Piles per la platja. Per tant, en aquesta legislatura sí o sí es connectarà Piles amb Oliva? Sí o sí. Sí o sí, perquè si no, saps què passa? Que jo crec que al final el polític té que tenir molt clar i sobretot en aquest cas el pes que té una alcaldia que està per a solventar els problemes del poble. Ens presentem en això. I damunt jo tinc una doble responsabilitat, perquè el poble ha parlat molt clar i ha dit que estava amb nosaltres. Llavors, tota la il·lusió de guanyar unes eleccions és en responsabilitat, perquè pensa que vam estar quasi bordejant una majoria absoluta. Això vol dir que la gent entén els problemes que tenia el poble i sap que durant més de 20 anys d'alcaldes del PSOE Compromís no s'han solventat. I la gent ha dit, estem així i estem amb tu. I aquesta confiança que m'ha donat a mi la gent, jo sols la puc tornar si complisc en els objectius que em vaig marcar per ser l'alcaldessa del poble d'Oliva. I vaig a fer-ho. Vaig a fer-ho. Hi haurà coses que en una legislatura no es poden fer. Ojalà les poguera fer totes, no? Però la gent ha sigut conscient, sap el que necessita Oliva i la confiança que ha depositat en mi és màxima. I jo no puc defraudar a la meva gent. El tema de les passarel·les de fusta, ja que estàvem parlant de la platja, com ha quedat la cosa al final? Pues això és una altra de les coses que em lleva a la son. El tema dels fons europeus, que està molt bé. Els fons europeus són ajudes que venen i jo crec que és un moment per a que nosaltres cobrim necessitats que tenim, però la feina s'ha de fer. Quan nosaltres entrem quasi en el mes de juliol, sí que veiem en premsa que s'havien demanat per al mercat i per als fons europeus en el tema de les passarel·les. Però quan t'obris els expedients i veus que no sap fer res i el temps el menja, això és el problema que tenim. Hem d'anar molt ràpid perquè tot el temps que es va demanar no es va treballar en això. No tenim ni el permís de costes. Perquè cal recordar que quan van les passarel·les, costes ens ha de donar l'autorització. Això no estava ni fet. Doncs està molt bé els titulars. Anem a demanar 2 milions a Europa, anem a demanar 4 milions a Europa. Perfecte. Però has de fer feina. No és demanar, has de justificar que tu aquests diners els vas demanar per a fer una execució d'unes obres i millorar la teva ciutat. Correcte. Però hi ha que anar molt ràpid. I la situació ara mateix d'aquest tema, quina és? La situació és, com els vam entrar, van començar de zero. Llavors estan els departaments treballant, redissenyant els projectes, la memòria o la infografia que es van deixar fetges anteriors i treballar a tope. Perquè ens passa com amb els municipis. Jo tinc reunió ja amb secretaris autonòmics per el tema dels fons europeus, perquè si no allarguen el temps d'execució de les obres, difícilment molts pobles no podrem complir. I Europa és molt clara quan diu, vostè ho vol? Perfecte. I t'ho torna a preguntar. Vostè té la capacitat de gestionar? Perquè al final els diners arriben, però has de tindre la capacitat de gestió. Si no la tens, no cal demanar res, perquè estàs enganyant-te. Con lo cual nosaltres estem ahí perquè molts pobles està passant-nos el mateix, entonces estem en ampliació de plaços per a poder executar i que siga una realitat. Però sobretot perquè quan entrem no hi ha res encara. Estava el titular. I del titular no es pot gestionar. Per tant, a 9 de gener de 2024, Yolanda Pastor és optimista de salvar aquesta subvenció i que el projecte es pugui fer? Sí, estem en això, els departaments van a tope i mira, jo, com que tot no ho faig jo, quan jo m'assente, jo tinc per costum sentar a la taula a tots els tècnics i gent que depèn d'aquesta àrea. És a dir, si fem les passarel·les, s'assenten arquitectes, s'assenten medi ambient, s'assenten tots els departaments. Perquè al final, i jo sempre faig la mateixa pregunta,
són capaços d'executar aquestes obres? Perquè un ha de ser realista i valent. No ens poden enganyar. Jo no estic així ni el meu grup per enganyar a ningú. Si són capaços, tirem avant. I si no, no passa res si tirem enrere. A vegades val més perdre una cosa i esperar a altres competències, però hem de ser realistes. El pla edificant, també, que parlàvem, no? Vull dir, el pla edificant porta de l'any 2010 les memòries aprovades i encara no s'ha executat. I ara estic en això. Vull dir, l'administració és la que és i hem de gestionar. I el primer que hi ha que pensar, som capaços de gestionar tots els diners i els recursos que venen? Ahí estem. Per això sempre hem dit que una administració ha de ser àgil. Els departaments, si hi ha que canviar la manera de treballar, hi ha que canviar-la. Jo dono gràcies també moltes vegades. No és que el funcionari, de vegades, el funcionari algú el té que dirigir. I nosaltres estem ahí. Estem ahí. Agilitzant l'administració, que els permisos vagin bé, i ser serios i tindre la capacitat de saber si són capaços de gestionar-ho tot. Si no, no fa falta que demanem subvencions. Acabem el que tenim i després ja demanarem més. Els diners no s'acaben. Tots els anys ixen subvencions, però el que ho vol tot no arriba a res. Per tant, aquesta planificació del govern és molt important i estem ahí, en la planificació. Entrem en un 2024 en pressupost conforme correspon i marca la llei, en una plantilla personal aprovada, en què no hem pujat impostos, en què el pressupost diu molt clarament què és el que, en què volem invertir i quines inversions hem de ser capaços de realitzar. Per exemple, al Teatre Olímpia li han destinat 100.000 euros, parlàvem abans. Quan estarà altra vegada obert el Teatre Olímpia? Bueno, el Teatre Olímpia necessita d'una remodelació íntegra, és a dir, això vol dir assolar-lo. Aquests 100.000 euros són pel projecte, perquè hi ha una memòria treballada i ara aquests 100.000 euros són per al projecte. I una vegada tinguem el projecte, farem l'execució de les obres. Què és el que anem a fer? Doncs, bueno, depenent de la Diputació, el que ens dona, els primers diners aniran, conforme he dit, al Teatre Olímpia i a la connexió Oliva-Piles, que el pont el tenen que pagar ells. Con lo qual, fem el projecte, perquè sense projecte no podem fer el Teatre Olímpia, perquè s'ha deixat tant durant tant de temps que necessita d'una remodelació íntegra perquè no complim normativa en res. Con lo qual, diners, financiació i projecte. Aquests 100.000 euros són per al projecte, que sí que es contempla el pressupost. I en aquesta legislatura podem ser optimistes que aquest projecte del Teatre Olímpia estigui convertit en realitat? Sí, sí. Ha dubtat? No ha dubtat, no ha dubtat. Hi ha moltes coses que fer, però quan tu no dius alguna cosa i es queda gravat, ha de ser seriós, no? I jo soc molt quadriculat, vull dir, jo marco molt l'agenda i necessito aquest guió tachar i continuar, canviar de fulla, no? I dintre de les meves prioritats està l'acabament del Teatre Olímpia. Però el que parlàvem, el temps passa molt ràpid. Portem ja sense voler 6 mesos. Projecte, és que encara no n'hi ha res fet. És que encara no n'hi ha res fet. Jo, si depenguera de mi, potser sí, però quan depèn d'altres factors, però bueno, el 2027 el Teatre Olímpia ha d'estar fet. I si no ha acabat, pràcticament ha acabat. Perquè és una necessitat. No, on anem a veure un teatre a Oliva? La nostra gent no es mereix això. Jo sempre ho dic i poso el mateix exemple. El centre polivalent, que està molt bé, que era un centre que s'acoplava si teníem el Teatre Olímpia, allí veiem les presentacions falleres en caires de plàstic. No tenim on anar a veure el cine. La gent li agradava entre setmana o el fin de setmana anar a veure una sessió de cinema. No podem. No podem per la desídia dels governs que han hagut. Perquè teníem Teatre Olímpia. El teatre existia. El que passa és que l'han deixat morir. I això és el preocupant. I això és el que la gent s'ha d'anar a compte. I per això el projecte Oliva arriba. I aquesta alcaldia, el primer que té que fer és això. És que les associacions, la gent del poble, no s'ho mereix. No s'ho mereix perquè si hi ha activitats culturals n'hi ha totes les setmanes. I m'ho anem a veure una presentació fallera en una caira de plàstic. Jo crec que la gent del poble paga impostos suficients perquè sobretot els gestors, que som en aquest cas, ara som nosaltres, fem les coses bé. Fem les coses bé. Perquè si no hi ha fulla de ruta, que és el que ha passat, doncs, no anirem a cap lloc. Entonces, una de les prioritats és el Teatre Olímpia perquè la gent s'ho mereix. Quina idea té Yolanda Pastor amb la Nacional 332 ara que queda alliberada
o en este cas en menys trànsit des de que s'ha obert l'enllaç sud de la P7? L'enllaç sud comporta que sobretot ara s'està fent un estudi de trànsit, no? Perquè ara tot el tema de trànsit ha canviat. Entonces, per un costat estem, mira, dimecres vaig a demarcació de carreteres per el tema de que, bueno, ja, a conseqüència quan, de la quan ruptura... Quan la recupera Oliva, la carretera? Pues jo he tingut ja diverses reunions en València, però la sessió me la tenen que demanar ells, però és veritat que, com que som ambiciosos, volem que me la cedisquen a canvi d'una millora. És a dir, és això no que nosaltres volem llevar és aquesta carretera, aquesta nacional, no? Que ens cruza sempre oscura i que no té res. No? Nosaltres volem fer un bulevar, volem que ens donin finançació per arreglar-la. Voreres, bancs, vegetació... Nosaltres volem fer un lloc atractiu i que pugui ser un punt d'encontre de comercial. Comercial. La idea nostra és aquesta. Fer les rotondes que corresponguen, però fer un bulevar, algo atractiu, que no es quede aquesta nacional que sempre ens ha travessat ser oscura i que no vaig a cap lloc. I que dividia Oliva, no? Efectivament, té la divisió, és a dir, per un cos estem dividits per la nacional, entonces hi ha que fer ahí algo xulo, estem en això, en fer la memòria i presentar-la al Ministeri, perquè al final volem finançament. Nosaltres volem un finançament, ha passat en altres municipis i estem ahí, dissenyant què és el que volem perquè el Ministeri es faci a càrrec antes de la sessió de la Nacional 332 a Oliva. Està contenta amb els pressupostos que han presentat Generalitat Valenciana, Diputació de València, pel que afecta a Oliva? Pues bueno, jo crec que de la Diputació podem estar contents. En el tema de la Conselleria que estem peleant és el tema que perquè així ja n'hi havia una residència de dia i un CRIS, un centre de malalts mentals en Oliva que han caigut dels pressupostos, con lo qual hem de continuar demanant i reivindicant el que és just per a la nostra ciutat. Contents estem també perquè el centre de salut de Sant Francesc ja és una realitat, el vaig firmar en agost, és una realitat i la construcció va molt bé, l'execució de les obres va molt bé. Contents perquè l'eixida sud ens dona molta activitat econòmica. Jo crec que és un motor econòmic el tindre l'eixida sud, hem d'aprofitar-la, però necessitem que els polígons estiguin a l'altura, necessitem desenvolupar, necessitem fer l'entrada i l'eixida del polígon que no té entrada i eixida, del Brosquil, entonces estem ahí. Hi ha molta tasca que fer, perquè si les empreses venen, jo sí que sóc del pensar que hem de treballar el públic o privat junt. I ara, en el tema de l'eixida sud, hem d'agarrar el ganxo i fer sòl industrial i que els empresaris vinguin a apostar per la nostra ciutat, perquè jo crec que això es dona sobretot a la gent que inverteix un respir molt gran en el tema de transport de camions. Ha parlat dues vegades ja molt bé de Diputació i comencem a afilar conceptes i recordem que la vicepresidenta va estar ací en la seva primera visita que va fer a un ajuntament, va ser precisament ací a Oliva, i la vicepresidència en este cas de la Diputació és del partit Ens Unix de Jorge Rodríguez i d'alguna manera estava com tentant a Projecte Oliva per a que sumara d'això hi ha alguna cosa més? Bueno, jo crec que a nosaltres ens uneix que la manera de fer política és pràcticament la mateixa. No? Jo crec que per damunt de tot està la política local, el municipalisme, no? I això és molt important per a nosaltres. I què és el que passarà en un futur? Pues bueno, ens identifica la manera de treballar, estar al costat de les persones i per què estem en política. No? No estem en jerarquies polítiques que al final premen més la voluntat política o l'enxufar algú que la gestió del dia a dia i solventar el problema de les persones. No? Entonces es uneix això, no? Que estem per al poble, que estem per a la gent i que estem per solventar problemes. Què és el que passarà? Si hi ha representació a nivell de Diputació, doncs per què no? No? Però jo crec que al final avui ens uneix que som persones i que volem el millor per a la nostra ciutat, tant ells com nosaltres, no? I que arribar ahir ha sigut arribar a contracorrent, no? Perquè tots sabem què és la política nacional, que són els partits jeràrquics. Jo he tingut oferiments d'altres partits i no ho he fet, i jo crec que al final tant Natàlia i sobretot Jorge, alcalde on teníem, que em permetís que parli d'ell, són persones que la política no ens ho va posar fàcil, però que quan hem arribat en una força perquè la gent ha estat convençuda de qui som i per què estem en política. O sigui que sí. Bueno, ja vindrà. Jo ara ens interessa a tots treballar conjuntament, sobretot perquè hi ha una financiació que sense aquesta financiació
pues así a Oliva no podem fer res, no? Entonces, jo es aprecio molt, a més, com a persones, ja ho he dit, i ja vindrà. Ja vindrà les eleccions. A mi no em preocupa ara el 2027. Em preocupa, com bé has dit, Xavi, gener del 24, i que l'agenda que hem posat en marxa continuï. I buscar finançació, tinc igual de la Diputació que de la Conselleria. Quan anem allí, perquè diuen de vegades, no? És que si és un partit local en València no li fan cas. Això no és cert. Això no és cert. Va formar govern amb UCIN, és cert que el projecte Oliva es va quedar només a un escó de la majoria absoluta, però va firmar este pacte de govern amb UCIN i recorde en el moment en què va començar la legislatura que obertament deia que estava la possibilitat també d'incloure en el govern a altres partits, com en aquest cas, per exemple, el Partit Popular. Continua sostenent això o ara ja comença la legislatura i... Pues jo crec que per incloure algú, aquestes persones s'han de portar bé. És a dir, si les persones que estan avui a l'oposició, perquè així a les urnes ho han dit i nosaltres hem conformat un govern en dos grups municipals com els que som, es porten bé i veus una voluntat de col·laboració, jo no tinc problema en incloure-los, però han de portar-se bé. El Partit Popular en el seu dia es va oferir. Sí, jo em vaig assentar en tots, em vaig assentar en el Partit Popular, en el Partit Socialista i en Compromís. Cada un és veritat que hi havia dos partits que havien perdut les urnes, entonces era diferent, però bueno, jo em vaig assentar en tots. Crec que quan tu no gestiones, i això és el que hi ha que canviar, jo sempre ho he dit, no? Al final un està a l'oposició o està en el govern i hi ha que sumar, hi ha que aportar, perquè aquestes guerres que n'hi ha, de què serveixen? Al final ho paga el poble, la gent no ens demana això. Con lo cual jo dic que si són tolerants, si estan ahí, si no ataquen el primer mes, el segon mes, si veus que hi ha una voluntat de col·laboració, possiblement poden entrar. Però si quan veus que encara no has d'itar, ja t'han d'itar ell o u, i veus que no sumen i que tots són entrebancs, jo crec que difícilment després poden demanar estar, no? I potser ho entenen o no ho entenen, cada un fa la seva guerra política. Jo no vaig a fer cap guerra política. Jo, el temps que estigui així, demanaré la col·laboració i participació de tots i el que vulgui que estigui i el que no, no. Tenen mitja dedicació, els portaveus dels partits que estan a l'oposició. Jo crec que això també ajuda que estiguin així, si volen estar i que sumen. Però quan hem aconseguit fer un pressupost en 5 mesos, que no havia passat mai, i això està gravat, no ho diu Yolanda Pastor, i veus que no hi ha aquesta voluntat de col·laboració, i els vaig demanar disculpes en els tempos, perquè els tempos han sigut per tots els que han sigut. Jo no tinc més temps. Jo puc treballar 24 hores, però els temps són els que són. I jo crec que ells també tenen que ser un poc, fer un poc d'autocrítica, els que han governat, i els que no, sumar-se, perquè l'esforç ha sigut molt gran, i en 4 mesos que estem, 4 o 5 mesos, haver fet un pressupost. I ells tenen que ser també conseqüents, i s'han d'alegrar. Perquè si jo he posat aquest ordre, això ja queda en el temps de l'any 2004 que no passava. Llavors jo crec que ells han de fer un poc d'autocrítica i tendir la mà, i tendir la mà. I jo no tinc problema en que estigui en la meva direcció de sumar. Comencem ara, pràcticament. Però quan entres, entres en una temporada estival, en les festes de moros i cristians, en què no hi ha diners. Jo vull recordar que quan nosaltres vam entrar n'hi havia menys 500.000 euros en el capítol 2. Menys 500.000 euros en el capítol 2, i el poble tenia que funcionar. Es devien mesos de neteja diària, mesos de replegada de FEM, no hi havia diners per a l'enllumenat públic. No ha sigut fàcil, no ha sigut fàcil. Entonces, també demanes en aquest moment que es queden a l'oposició i gent que ha vingut de governar, que et donen la mà. Queda molt clara la crítica als anteriors gestors, però no sé si hem d'interpretar de la seva resposta que esperava una altra cosa del PP. Jo no sé els mesos que venen què passarà, possiblement potser podem obrir el govern com no, jo no ho sé conforme vagin venint les coses, però jo esperava un poc més de cordialitat, i he de dir-ho. I en els plenos es pot veure, cada un que pensa el que vulgui, però jo crec que ens mereixíem un poc més de cordialitat. Ha canviat d'opinió en alguna cosa, Yolanda Pastor, des de juny a ara? No, he tingut dies molt durs, però no. Jo crec que tinc el regal més gran que una persona pot tindre, que és que el poble, la majoria de gent estigui al teu costat, i jo crec que em pot la il·lusió i les ganes de fer les coses. I
crec que no ha canviat. A vegades sí que dic, jo que no tinc problemes, me'n vaig i me'n busque, no? Però me'n busque per solucionar-los, no? I jo crec que això és la base meva. Jo he estat molts anys lluitant per arribar ací, molts anys, i bueno, ja hem arribat. A més de molta força, no? No mos van deixar en el seu dia, quan van guanyar en el 2019, però tal vegada jo soc de les persones que cada dia aprenc un poquet més, no? I aprenc del que tinc al costat, a lo millor de la dona que ve a dir-te gràcies o que la farola no li funciona, no? I jo crec que en aquest aprenentatge em quede. I no m'arrepentís de res, no m'arrepentís de res més que de donar gràcies tots els dies d'on estic i fer-ho bé, i fer-ho bé. Això sí que ho demano tots els dies, fer les coses bé. Què li diu aquest xiquet de 3 anys que ara ja en tindrà 20... En té 24. 24. 24. D'eixa mare que es va clavar en política, doncs pues mira, per allò. Bueno, en tinc 3, ell és el major, damunt soc mare de família nombrosa, vull dir, ahir n'hi ha 3, ja són majors. Ells m'han apoyat sempre, jo crec que això al final, si ta casa no t'apoya, és molt difícil de tirar avant. Però bueno, no em veuen molt, també tinc que dir-ho. Tinc aquesta espineta ahir que en política quan declares són tantes hores, i jo també sóc on sóc, he de dir-ho. Jo si no em conviden ja potser doncs vaig a veure com van les coses. I els meus fills em diuen, mare, són 4 anys, ells estan contents, veuen que les coses estan fent-se bé, són jovens i jo també es dec molt a la joventut del poble, no? Perquè com que jo sóc mare de gent adolescent, doncs també tinc aquest deute en la joventut, perquè el poble d'Olivar necessita molt donar-li als jovens, no tenen res. I els meus fills doncs, bueno, m'han ajudat també a estar ací, a arribar ací. I jo crec que quan em miren, jo crec que ja no em diuen res. Ells em miren, jo entro ells de casa, els horaris són els que són, jo isc a les 7 del matí de casa i potser arribo a les 8 o les 9 de la nit, però estan contents. Jo crec que han vist a sa mare lluitar en companyia d'ells, bueno, i avui, ells jo crec que no em veuen com a alcaldessa, no? I veuen com una persona que avui pot treballar pel poble i ajudar a la gent. Perquè jo mai m'ho han dit, mai m'ho han dit tampoc, no? Però tu, mare, eres l'alcaldessa, sobretot el meu menut, no? Jo dic, perquè jo li faig, Pau, tu vols que la mama estigui ahí? I diu, mama, és que això d'alcaldessa sona bé, no? El xiquet diu, mare, sona bé. Però ells no, jo crec que veuen a sa mare una lluitadora que ha arribat ací i, bueno, i compartim, no? Jo compartim il·lusions i intento ara apartar-los un poquet més perquè això ja no és com abans, quan estava a l'oposició, però, bueno, tinc 3 fills que són 3 perles, que m'han ajudat a arribar ací i que, bueno, que ahí estic, ahí estic. Fa no res que comença la legislatura, però imagina que haurà hagut algun moment complicat, el moment més dur, per exemple. El moment més dur, quan vaig estar en el mes de juliol, que això pràcticament no va eixir a premsa, i ara és moment, a lo millor, de dir-ho. Quan vaig estar el dia de 7 de juliol a punt d'una vaga de la replegada de FEM, portava 3 setmanes i vaig estar a punt d'una vaga. Això va ser el moment més dur. Però bueno, van eixir bé les coses. Van eixir bé les coses. Jo crec que al final les persones, doncs clar, és el que parlàvem antes, Xavi. Agarres una motxilla, agarres un círcul viciat, molt viciat, una motxilla molt carregada que has d'anar traient els problemes, no? I en això estem, perquè sempre hi ha problemes, però Oliva està molt enquistada, té problemes de fa molts anys, de fa molts anys. És cert que el contracte de la replegada de FEM i neteja viària es va signar l'1 de setembre. Portava caducat també de l'any 2014, vull dir que les herències són molt dures i això va ser per a mi a portes de les festes de Moros i Cristians. Jo vaig entrar el dia 17 juster de juny, un mes després vaig estar a punt d'una vaga. Allò vaig poder solucionar, però em va costar 15 dies de negociació en sindicats i empresa, no? Però va eixir bé. Jo crec que al final, a mi m'han ensenyat que quan tu no fas les coses bé, les coses tendeixen a eixir bé. I com que jo no tinc cap interès més que el solventar els problemes i les coses, doncs les coses van eixint bé. Les coses van eixint bé. Es patís, perquè no hi ha què dir-ho, però les coses van eixint bé i la gent ho veu, no? I vaig pel carrer i la gent diu, Yolanda, notem aquest canvi, no? I això és important per a continuar treballant. Des que és alcaldessa, heu de demanar més vegades gràcies o demanar perdó? Pues per igual, per igual, però dono molt les gràcies tots els dies. Soc de demanar de donar les gràcies tots els dies, perquè tots sumen, tots.
Jo al final sóc la cara de molta gent, però jo acostumo a dir gràcies tots els dies, perquè a la gent, sobretot, el més fàcil, el més barat, no? Que és donar les gràcies, mos oblida. I jo sóc d'agrair a la gent que està al meu costat tot l'esforç que fa tots els dies. Pues nosaltres li donem les gràcies de que ens hagi dedicat este ratet per a repassar l'actualitat d'Oliva, per a parlar del present, però també del futur. Alcaldessa Yolanda Pastor, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i, conforme vaig dir a la gent, gràcies per aquesta confiança, que tinguin un poquet de paciència, que les coses van bé, les coses van bé. No lo ràpid, que potser en aquest cas jo vull que anàrem, però que, bueno, que en els 4 anys que tenim per davant no vull defraudar a ningú i vull que ens recorden com això, no? Com aquella persona que va arribar i que les coses han anat millorant. Gràcies. A vosaltres.